El que fem, doncs, és marxar cap a Manresa nosaltres, ja que la capital del Bages es prepara per cloure les seves festes de la llum. Farà el pròxim cap de setmana amb una nova edició de la Transsegui, una cita que és esportiva però alhora cultural. I allà per parlar-ne tenim a la nostra companya, la Laia Estrarols. Laia, bona tarda. Està tot a punt? Els preparatius ja estan 100% segurs? Bona tarda, Guillem. Doncs nosaltres el que hem fet avui és venir fins a Can Font per saber com estan anant aquests preparatius, perquè, com bé deies, és una setmana de molta feina, perquè la Transsegui és aquest cap de setmana, i Laia, bona tarda, setmana de molta feina. Sí, tant, setmana de molta feina, venim d'unes quantes de feina i preparant tot per la Transsegui. Una Transsegui que arriba a la 39a edició, per tant, una cita molt consolidada i molt esperada a Manresa, que aquest any podríem dir que torni a la normalitat d'abans de la pandèmia. Això és un dels objectius que ens hem marcat com a organització, o sigui, de poder recuperar, no, aquesta festa que és la Transsegui, recuperar els avituallaments, recuperar les modalitats amb la modalitat de corredors, de caminants, de bicicletes i de handbike, o sigui, que tot torni a ser una mica com abans de pandèmia. Estem parlant d'una cita esportiva i cultural a la comarca, que qui vulgui fer la ruta sencera podrà sortir de Balsareny per arribar fins al Parc de l'Agulla, però hi ha opcions per tota la família. Sí, exacte. El projecte Transsegui el que busca és ser molt transversal, que tothom pugui participar. Llavors, caminant, com bé deies, es pot sortir des de Balsareny i fer els 24 quilòmetres fins al Parc de l'Agulla, però també des de Sallent, i per tant ja només són 18 quilòmetres, o des de Santana, de Sant Padó, fins al Parc de l'Agulla. Corrent sí que només hi ha una modalitat, que és sortir des de Balsareny, sortir els més matiners a 7:45 i arribar a l'Agulla. I després les bicicletes totes surten del Parc de l'Agulla, són circuits circulars. Llavors tenim tres circuits també, la curta, la mitja i la llarga, que seria també arribar fins a Sant Padó, fins a Sallent o fins a Balsareny. I aquest any hem inclòs una novetat, que és la Ruta Aventura, que en diem, que és una ruta que hauràs de seguir un track amb GPS, i està pensada per aquella gent que també busca una mica sortir de la norma, sortir del circuit, sortir una mica de... Bueno, buscar una mica més de competitivitat en la prova, que tot i així no és competitiva, vull dir, és una festa, eh? No anem a buscar tampoc temps ni marques. Aquestes modalitats serien per als adults, però els més menuts també tindran el seu espai a la Transsegui, Alba. Sí, el que deia la Laia, al final volem un esdeveniment que sigui transversal, que sigui inclusiu, i és per això que fa uns anys es va veure la necessitat d'oferir una proposta que fos pel públic més familiar o pels més menuts, i és per això que hi ha la mini Transsegui, que se celebra directament allà al Parc de l'Agulla, des de les 11, més o menys fins a les 2. Hi ha propostes d'animació, dansa, teatres, altres propostes més de caire lúdic, i per tant al final és donar la benvinguda a tota aquella gent que vulgui formar part de la Transsegui. Perquè tot això sigui possible, Alba, hi ha una part molt important a la que hem de fer menció avui, que són els voluntaris. Quanta gent s'arriba a moure per fer-ho possible? Doncs estaríem per allà una xifra de 300 persones, perquè tenim voluntaris que ens ajuden previ al dia. La massa més gran de voluntaris és el mateix dia de Transsegui, el 5 de març, i després també tenim una ajuda quan s'ha acabat. Aleshores, com bé has dit, per poder oferir un servei a tota aquesta gent que participa, necessitem que darrere hi hagi un gran equip, i és per això que els voluntaris són tan importants i necessaris. Un dels elements també destacats d'aquesta Transsegui és la vessant solidària del projecte. Sí, aquest any acollim un projecte que es diu Finestra Oberta. Aquest projecte és del Casal del Sord de Manresa, el CASMEX, aquest col·lectiu. És un projecte que ens fa molta il·lusió, perquè no és només per un projecte pel col·lectiu de sords, sinó que també va adreçat a totes aquelles persones que en un moment donat puguis tenir un problema de comunicació a l'hora de ser atès en un hospital, com pot ser el TAIA o un centre hospitalari. I la idea és de tenir disposada unes tablets que facilitin la comunicació en el moment en què la persona està impedida amb el personal sanitari que l'estigui atenent. Llavors pensem que és un projecte que tots ens hi podem trobar, i que per tant esperem que tingui bona acollida i que tothom participi en aquest euro solidari i l'aporti. I parlem també dels patrocinadors, de tots aquells que fan possible que aquest projecte tiri endavant. Sí, la Transsegui necessita molts ingredients, necessita les persones, aquestes persones voluntàries, necessita la logística, però també necessitem la col·laboració, no, d'empreses i entitats. Comptem amb més de 69 empreses i entitats que aporten, doncs, aquest granet d'ingredient, i també d'alguna manera agrair als patrocinadors premium que tenim, que BBVA i Mas Ens Mous, ja fa uns quants anys que estan al darrere, que ens donen aquest suport, i per tant agrair-los a tots el suport, perquè sense tots aquests ingredients, persones, entitats i empreses, no seria possible. I ja per acabar, molt breument, som dilluns, anem pels 1.500 inscrits, però com ho hem de fer si volem participar? Doncs apuntar-vos a la pàgina web transsegui.cat. Allà trobareu, doncs, totes les modalitats. Cada una de les modalitats té l'explicació de les seves característiques,
i res, que la gent s'apunti, que s'animi a participar. Doncs, Laia Alba, gràcies per explicar-nos-ho avui en directe. I, Guillem, ja ho saps, si no tens plans per aquest cap de setmana, la transsèquia és una molt bona opció i, seguint aquestes indicacions, pots apuntar-t'hi. Doncs, Laia, agafem paper i boli i ja fem aquesta primera recomanació d'agenda per al pròxim cap de setmana. Gràcies i que vagi molt bé.